Unitat popular és necessària per a combatre i assenyalar els culpables de la repressió política que els moviments socials i les classes populars de la ciutat de València. Estos mesos m'he adonat que el projecte de la CUP és de veritat i crec que pot ser molt interessant. L'acció de la CUP a la ciutat de València és una eina molt positiva perquè pot representar als moviments socials, a l'esquerra independentista i a les classes populars i a més ens pot servir per a transformar la nostra realitat més immediata. Per la CUP de València. Al naixement d'Alternativa per València CUP i a tota la gent que porta tants i tants anys així a València construint alternatives des de la base. Benvinguda al projecte de la CUP València. Benvenuta. Donem la benvinguda a l'Alternativa per València CUP i vos desitjo moltíssima sort. Horta de València dona la benvinguda a l'Alternativa per València CUP. Vull donar la benvinguda a l'Alternativa per València CUP. L'Assemblea del Centre Social Terra donen la benvinguda a l'Alternativa per València CUP. El moviment antirepressiu donen la benvinguda a l'Alternativa per València CUP. Alternativa per València CUP, benvingudes, ja tocava. L'Assemblea de l'Horta d'Endavant Tossant saludem i donem suport amb gran entusiasme a la lluita municipalista i al naixement d'Alternativa per València CUP. La nostra benvinguda i participarem activament en totes les accions de candidatura a l'Unitat Popular, a la universitat i als instituts. CUP pensem que el feminisme i l'alliberament sexual van units amb l'alliberament nacional.